La festa major, que any rere any arriba a Sant Fruitós encetant l'estiu, és una ocasió ideal per trobar-nos, compartir i fer pinya al voltant d'un munt d'activitats on tots podem trobar-hi el nostre espai. Iniciatives que s'adapten als nous temps, als nous formats i a les noves tecnologies sense perdre, però, l'esperit de poble a través del lleure i la diversió. Així doncs, grans, mitjans i petits, segur que hi hem trobat el moment oportú o l'oportunitat perfecta per participar activament de la nostra festa. Ball, cançó, cinema, competició, cultura, dansa, diversió, espectacle, esport, gastronomia, música, pirotècnia, religiositat i tradició es barregen sense interferir-se en el lloc ni en el temps, donant cabuda a totes i cadascuna de les opcions pensades i programades per al gaudí col·lectiu. Totes elles vistes des d'un innovador punt de vista que permet combinar diferents plans i mirades per a resumir aquest parèntesi en les tasques quotidianes i que mostra l'autèntic sentit de pertinença. Viu la Festa Major. Viu Sant Fruitós.